Des de Compromís per Ontinyent portem un temps fent un seguiment a la problemàtica de convivència que va sorgir així a la plaça d'Ausiàs Marc i la zona de l'àrea 20, una problemàtica que afecta el veïnat que resideix en aquesta zona. En els plens de gener i febrer ja van fer 2 pregs al regidor corresponent perquè actuara i ara hem registrat una altra proposta per solucionar d'una manera definitiva aquesta problemàtica. La proposta constructiva que presentem té com a principal objectiu la creació d'una taula de diàleg que implique el veïnat d'aquesta plaça d'Ausiàs Marc, que implique també a les diverses regidories, com per exemple la d'Educació, la de Joventut o la de Seguretat, així com els grups de l'oposició, per a que entre totes i tots puguem consensuar les millors solucions per a garantir la bona convivència i la seguretat de la zona. També hem tornat a repetir en aquesta proposta aquesta petició per a que hi hagi una policia de barri que estiga a peu de carrer, a peu de plaça en este cas, i que faci pedagogia per a intentar evitar aquests possibles conflictes que sorgeixen sobretot en els caps de setmana.